al govern també li exigim fets. El primer de tot, que deixi de mirar permanentment l'Estat esperant concessions que no vindran mai, que no vindran mai, perquè l'Estat espanyol interpreta les demandes com un símptoma de feblesa i ho aprofita per humiliar-nos i, si pot, aixafar-nos. Fa uns anys, l'estimada Carme va dir: president, posi les urnes! Avui nosaltres li diem: president, faci la independència!